Companys de consistori, com és normal, anem a guardar un minut de silenci en memòria de les dones que han patit algun tipus de violència de gènere i també per totes aquelles persones que han mort per aquesta pandèmia en el Covid-19. Moltes gràcies. Vale, pues anem a començar el plenari, ara sí. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? La donem per aprovada, companys, companyes? Vale? Vinga, senyora secretària, donem aprovada l'acte anterior. Passem al punt número 2, control de l'actuació dels òrgans de govern, decret d'alcaldia número 1036 del 1 de setembre del 2020 fins al número 1175 del 30 de setembre del 2020. Així com també les actes de la Junta de Govern Local de la 26 fins a la 29 del 13 del 10 del 2020. Senyor Valentín Mateos. Muy buenas, señor alcalde. Tenemos dos preguntas. Una es simplemente porque hemos pasado más de una vez por la puerta de biblioteca y dado que viene aquí el contrato menor de sustitución de la puerta de acceso, nos llamaba la atención que por un poco ese cambio en el tono de los cristales, ¿no? Saber por qué se ha optado por ese tipo de cristal, dado que tenemos aquí el contrato. Y dos, es en la Junta M28, en el punto 2.6, cuando habla del contrato de servicios municipales de suministro de agua potable y saneamiento, nos sorprende que tengamos que asumir como un coste y que no esté incluido en el propio servicio como tal, lo que antes se hacía sin que tuviésemos que pagar ni un euro y estaba incluido en los propios costes operacionales del servicio, como son las campañas anuales que se venían realizando de búsqueda y reparación de fugas. Bien, bueno, como usted entenderá, el 2.6 del contrato de servicios municipales de abastecimiento de agua potable y saneamiento en el término municipal de Silla, hay una autorización que nos la propone y así la estima conveniente los servicios técnicos y jurídicos, que es la ingeniera del ayuntamiento, que es la que realmente lleva el contrato del agua. Por lo tanto, no sé si exactamente la campaña inicial de búsqueda y reparación de fugas se... A lo mejor lo que usted dice, la operación que usted dice que realizaba antes en el anterior contrato, es eso, cosa que dudo, porque confío mucho en la ingeniera de la casa y deduzco que no va a pagar dos veces por la misma cosa, entiendo que será otro tema. Por lo tanto, yo si quiere mañana le preguntaré a la ingeniera y que le llame usted, porque sé que tiene contacto y que se lo explique. Pero entiendo y usted sabe también que la ingeniera se sabe todos los pliegos y todo el contrato del agua y, por supuesto, que no va a pagar por algo que realmente no le corresponde. Y este que le habla, que es político, si un técnico le dice, oiga, mire, que esto lo tenemos que pagar porque no está en el contrato, pues claro, no tengo más que hacerlo. Y es lo que pone aquí, ¿de acuerdo? Que es lo que el otro día estuvimos comentando en la Comisión de Seguimiento del Agua, de una de las dos cosas que van a realizar a cargo para la próxima liquidación.
Vale. Respecto al tema del cristal, hombre, si le digo la verdad, he pasado por allí y me he sorprendido igual que usted, lo he visto rojo, pero es que a mí el rojo me gusta. No, pero fuera bromas, creo que será para diferenciar, como es una cristalera tan grande, ¿no? Que estamos hablando a lo mejor de unos 30 metros cuadrados de cristalera, será para diferenciar lo que es la puerta de la entrada de las demás puertas que son iguales. Pero es un detalle que tampoco le he dado la mayor importancia. Señor Valentín, si quiere mañana lo consulto. No le he dado importancia. He visto que sí que es un color diferente, pero será por eso. Perdón, que tenía aquí una punta y se me olvidaba. En el punto, en la Junta de Gobierno, la M26, que es la primera, vemos que empiezan a aparecer los informes de omisión de fiscalización y vemos que, evidentemente, se reitera un suministro como es el suministro de agua. Entonces, nos gustaría saber qué mecanismos se van a establecer para resolver en este momento el problema que tenemos. Es uno de los que están en la lista, es el suministro de agua al ayuntamiento, ¿no? Los de las fuentes están a la cola, ¿no?, de la relación para regularizar. Señora Sánchez. Sí, en el acta de la Junta de Gobierno del 13 de octubre del 2020 ya un contrato menor por suministro de papereres para la recogida de residuos. Le pregunté si es recogida selectiva de residuos para la vía pública, quantes papereres se van a instal·lar i en quins llocs del municipi, si no ho té ara a mà, contestar per escrit. En un altre acte de la Junta de Govern, no recordo la data, però li sonarà el tema, s'efectua la sessió gratuïta del Molí de les Xiques amb una reserva d'aprofitament. M'agradaria que explicara en què consistís aquesta reserva d'aprofitament. I després, en el decret 1037/2020, se produís una denegació de l'ús del Camp del Port a Esperanza Club de Futbol per no disposar de personal de neteja. M'agradaria saber quines alternatives se li han oferit al club, perquè sí que és cert que també altre club s'ha donat d'alta en el registre d'associacions de futbol americà, si no entenc mal, i se li ha donat opció a poder utilitzar les instal·lacions municipals. Després, per altra banda, m'agradaria saber, en base al decret 1040/2020, en contractació d'operaris, quina bolsa és la que està funcionant i per quines raons i quantes persones quedaran d'eixa bolsa que, segons he llegit, és la del 2017. No sé quantes persones queden encara pendents d'eixa bolsa. Per favor, expliqueu-me-ho, perquè sí que m'han preguntat sobre aquest tema. I per el moment, eixes són les preguntes. Molt bé. Mire, senyora Sánchez, la contratació ho vaig comentar així. La bolsa del 2017 s'acaba. Estem en una bolsa nova, una bolsa del 2020. S'acaba la del 2017, s'acaba la del 2017, farà cosa d'un mes aproximadament. Se va fer una bolsa nova on van entrar 156 persones, on se van apuntar i van ser seleccionades 156 persones, i han entrat 16 persones, entraren fa 2 setmanes, que és el que vostè diu, 16 persones que van a fer tot tipus de manteniment del poble, bé, siga neteja, pintura, el que li demanen, jardineria. Ja li dic que 2 d'elles s'han donat de baixa i avui mateix han entrat 2 persones a substituir-les. Això ve de la partida que vostè aprova de 250.000 euros per a la bolsa de... Perdó, 150.000 euros que li van afegir a la bolsa d'emergència social. És la bolsa d'emergència social. I també, aprofitant la pregunta, li diré que ens han donat 177.000 euros en un fons europeu passant per conselleria que es diu ECOVID per a gent major de 30 anys que ha perdut el treball a partir de marzo del 2000, en l'època del Covid, del 2020, i traurem d'ací res, traurem la convocatòria. Seran aproximadament unes 3, 15 o 16 persones per a treballar durant 6 mesos en l'Ajuntament de Silla pagat per conselleria. Se diu ECOVID, un programa. Per tant, d'ací res tindrem per al carrer unes 40 o 50 persones fent tot tipus de servei. Després estàvem comentant el Camp del Port. Ahir li vaig dir que no és sols el tema de neteja. El tema de neteja no és cap problema perquè la neteja se la poden fer ells com estan fent molts clubs. És tema d'espai, és tema d'agenda, és tema de Covid. Recorde que ací hi hagués un debat en un club que és gimnàsia rítmica, no sé si va dur l'heu ficat damunt la taula al Partit Popular, que tenien un problema d'espai o algú ficat damunt la taula, i efectivament vos vaig dir quin és el problema. El problema és que ara en el mateix espai hi ha menys gent. Al haver menys gent necessites moltes més classes. Entonces, el que la gent necessita és més espai. Al futbol, al Silla, li ha passat el mateix.
L'any passat, només que juvenils i amateur jugaven en el Camp del Port, i ara des d'infantils estan jugant en el Camp del Port. Per què? Perquè no poden estar tanta gent jugant dins d'un camp. Entonces, quan ens vam fer la consulta, este club, o en este cas era un equipet de 11 persones, que tenien moltes ganes, i jo, pues, tot el que sigui de port ho agraïs, i va bé, però enguany no és el millor moment per a poder deixar los espai, perquè no poden desvestir un sant per a vestir un altre. O sigui, no sols és la neteja, és el tema d'ocupació. La neteja selectiva, mire, això són tres contenedors de paper. Sabeu, avui este matí estava comentant que molt de Amazon i molta història, però al final tenim el poble i cada vegada més cartó i necessitem més contenedors i ara més de cartó. Entonces, hem comprat tres contenedors de cartó que no tenen res que veure en els 125 que es van a comprar, que tenim ja més o menys aparaulats, i estos tres contenedors venen d'eixa ajuda que ens dona el que replega la roba. O sigui, recorda vostè en Sant Sebastià que ens donen un taló per 1.200 o 2.000 i pico euros, en aquests diners hem comprat això. Un d'ells va anar a la... me preguntava on van. Un d'ells va anar a un lloc que realment no en tenen i estan produint molt de cartó, i és en la Vega, en les finques, que n'hi ha tres finques noves en la Vega al final, allí no hi ha contenedor de paper, allí n'hi va un. Els altres dos és tècnic, si ho creiem convenient. Però no passa res, perquè d'ací tres mesos el poble va estar ple de contenedors de tot tipus, inclús els 250 d'orgànic, que és la normativa que vos exigís a Europa. Me preguntava algo sobre el tema del molí de les xiques, el molí forès. Me diu el decret, per favor? És un acte, però no el sap vostè. Pues de memòria li vaig a dir, ¿vale? Si me permet. Mire, hi ha una figura que quan vostè va desenvolupar un pai, no? Un terreno, és que tenen allí algun tipus d'obra protegida, com pot ser el Molí de les Xiques, poden fer una donació a l'Ajuntament anticipada per després, posteriorment, quan se desenvolupe aquest terreno, li ho tornarem en espai per a ells. Entonces, quan nosaltres realment sabem que si no ho cuidem nosaltres, no ho va cuidar ningú això, i l'arquitecte, aquells varen fer l'oferta de que ens volien cedir els terrenos i nosaltres hem acceptat. Els hem acceptat perquè no vaig a desvelar el que volem fer allí encara, ja ho farem quan tinguem els informes a favor, però allí pot anar un projecte molt xulo, i quan tantes ho tinguem i tantes puguem treballar millor. I això és el que han fet. És una figura que és possible, l'arquitecte ha cregut convenient recepcionar-ho, i ara com s'ho donen totalment netet, nosaltres ho ballarem i ja serà del poble, el 100% del poble. El molí de forès serà del poble. És a dir, sols falta l'últim tram. Val? Alguna cosa més? No? Senyor Ventura? Sí, moltes gràcies, bona nit. Sí? Se sent? Vale, moltes gràcies, bona nit. Bé, com és costum per la nostra part, en matèria de decrets i actes, pues, se reservem la possibilitat de, posteriorment, per no fer-ho massa llarg, anar als diferents departaments per a poder preguntar sobre determinats decrets o acords de la Junta Local de Govern. Però en qualsevol cas sí que hi ha dues qüestions puntuals que sí que ens agradaria que ens poguera explicar. En primer lloc, és un acord de l'acte del 25 de setembre, en el punt 2.11 de reconeixement d'obligacions, on s'aprova una factura de l'empresa que es dedica a la neteja d'edificis municipals, que n'hi ha un import de 9.700 euros i que, segons posa en la relació de factures, correspon a una indemnització per serveis suspesos entre l'1 de maig i el 30 de juny del 2020. Doncs volguem saber exactament aquesta indemnització a què correspon, perquè si se suspenen els servicis que no van a prestar els servicis, efectivament aquesta indemnització a què correspon. I per una altra part, en l'acte de 2 d'octubre de 2020, en el punt 2.18 està l'aprovació de convenis de col·laboració en diferents associacions,
i concretament li volia preguntar per la de la Junta Local Fallera, que és d'un import de 3.500 euros, on se firma on s'aprova el conveni. Entonces, simplement és perquè en el mes d'abril se'ns va dir, i a més així va ser publicat en el Facebook, que aquests diners anaven a anar destinats a polítiques de benestar social. Entonces, la pregunta en concret és si finalment aquesta transferència no va a polítiques de benestar social i finalment, efectivament, és per a la Junta Local Fallera. Gràcies. Sí, a lo millor n'hi ha mal entès. No, lo que és el conveni és una cosa i lo que n'hi ha una partida de falleres majors és una altra. Lo que varen dir és que anaven a la partida de falleres majors. És el que varen dir, bueno, igual, però que realment el que és el conveni ho pot revisar vostè, bueno, l'essència és ixa, la presidenta, si vol parlar d'ella, i en els presidents de les falles és ixa. Ells tenen la seua... Senyora Josefi... Ah? Entonces l'essència és ixa, és a dir, igual està mal interpretat o està mal ficat, no li digui jo que potser estigui mal redactat, però que l'essència és ixa. Ells tenen el seu conveni, que és el seu conveni, i després nosaltres tenim una altra partida que és per falleres majors. Quan les falleres majors no tenien ni saldació ni tenien ningú tipus d'anar a la batalla de les flors ni ninguna cosa. Entonces, aquests diners són els que al final se reinvertien en la salut pública. Respecte a l'altra pregunta, senyora interventora, pot contestar vostè, per favor. Esto forma parte de una relación de facturas que se pagaron a Ballester después de... Llevamos un retraso importante con... de pago con las facturas por, bueno, por problemas también por parte de la empresa en la rendición de las facturas que, y en particular en estos temas de indemnización también llevamos retraso porque se les exige que acrediten con los TCs y las nóminas del personal y no está de momento cumpliendo con esa obligación. Entonces, esta factura se pasó, pero hay que hacerle seguimiento en particular de esta y bueno, pues ver si finalmente cumple. Sé que han presentado documentación recientemente y cuando esté bien todo, pues será un informe específico para ver si es procedente o no. Pero bueno, forma parte de esta factura de varias en relación con indemnizaciones que están paralizadas a expensas de que se completa, pero esta pasó dentro de la relación y le estamos haciendo seguimiento para ver si efectivamente cumple con y si no, pues habrá que compensarla con otras que procedan. Muy bien, muchas gracias. En cualquier caso, ¿sí? si me permite, vale, entiendo lo que se está explicando, pero sí que nos gustaría saber el concepto de indemnización a qué se debe, pero bueno, no pasa nada, pasaremos sí, por intervención. Sí, lo explico brevemente porque es bastante... El concepto viene del artículo 34 de la norma que reguló este caso en particular y en el caso de la contrata lo que se le dijo es en vez de facturar lo que venía siendo una facturación mensual de lo que cobra la licencia Ballester, factura estrictamente las horas y los servicios que ha realizado. Y la diferencia entendíamos que se podía considerar como indemnización cumpliendo los requisitos que establece este artículo 34 y que exige efectivamente que acrediten un abono de nóminas y de TCs de personal que no desempeñó el trabajo efectivo de limpieza y que estuvo, me imagino, pues en su casa. Confinada, sí. Pero bueno, motivará un informe específico por parte de la Secretaría y de Intervención que recoja cuando esté todo preparado y dentro de las cuales estará esa factura que se ha pasado y que bueno, le haremos el seguimiento. Vale, pues continuem si vos pareix bé. En l'assumpte s'ha de tractar i debatre el punt de l'ordre del dia, que és el 3.1, decret 1241/2020 del 21 d'octubre, a vocació de delegació en la Junta de Govern Local d'assumptes en matèria de contractació respecte als contractes menors. Donar compte. Senyora secretària. Bueno, explico. Este es un decreto que hemos hecho es únicamente por razones de eficacia y de conocimiento de la nueva plataforma de contratación.
entre comillas, hemos vuelto al alcalde las competencias que tenía la Junta de Gobierno en materia de contratos menores, únicamente porque estamos conociendo la nueva plataforma y nos es más cómodo. Pero bueno, es decir, el alcalde tenía la Junta de Gobierno tenía las competencias a partir de 5.000 euros o de 3.000 euros hasta el importe máximo de los contratos menores y vuelven al alcalde, ya lo digo, es por un tema de momento, hasta que conozcamos mejor cómo va la plataforma, nos es más cómodo, independientemente de que se dará cuenta la Junta de todo lo que haga el alcalde durante la semana. Pero vamos, es solamente eso, es por un tema de eficacia y por un tema de, entre comillas, comodidad o conocimiento, ir conociendo poco a poco la plataforma, ya está. Es decir, nos es más cómodo, entre comillas, es ir a través de lo que en la plataforma denomina SEGRA, que es el programa de las resoluciones o de los decretos, que llevarlo a la Junta de Gobierno. Entonces, como estamos iniciando ahora la plataforma y no la conocemos a fondo, pues ha sido por una opción de no equivocarnos y cuando ya sepamos más cómo vaya está, pero es simplemente eso, es decir, recuperar la competencia que había delegado en la Junta de Gobierno en materia solamente de contratos menores. Muchas gracias, señora secretaria. ¿Alguna consulta, alguna pregunta? Señor Ventura. Sí, gracias. Entendida la explicación, entendemos, por tanto, que superado ese periodo, digamos, en el que se vea mejor cómo se maneja la plataforma y ya funcione o ya tengamos más clara la operativa, la idea es que después, posteriormente, esa competencia vuelva a delegarse en la Junta Local de Gobierno. Y, en cualquier caso… Depende de cómo veamos respuesta… De la operativa. Vale. Y, en cualquier caso, sí que nos gustaría solicitar, aprovechando el punto, y aunque simplemente es dar cuenta, pero que hemos visto que lo que es los contratos menores no se están publicitando en la página de web del ayuntamiento. Y entonces, bueno, sí que nos gustaría que de alguna manera esto finalmente sí se pudiera realizar, que la página web del ayuntamiento o el portal de transparencia se pudiese publicar. Los contratos menores están publicados en la plataforma de contratación del Estado, todos. ¿Vale? Sí que… Sí, pero es muy complicado. Es muy complicado para cualquier persona que quiera observar cuáles son los contratos menores que está contratando el ayuntamiento, porque nosotros lo hemos estado haciendo y hemos conseguido una gran cantidad de contratos menores, porque unos van por alcaldía, otros van por Junta Local de Gobierno. Para poder ver bien la relación de contratos menores que hace este ayuntamiento a través de la plataforma del Ministerio es complicado. Por eso solicitaríamos que se publiquen en la página web del ayuntamiento. Sin problemas. Todo lo que sea transparencia y facilidad para ustedes para poder… Una relación mensual, o para no estar publicando cada vez, se puede hacer una relación mensual o una relación trimestral. Bien, vale, eso lo hablaré con la gente de contratación y conforme no sea más cómodo, entre comillas, pero a lo mejor cuando lo subimos, vale, pero lo comentaré con el departamento de contratación. No problema. Vale, ja ho tenim tot clar, d'acord? Anem a passar al segon punt. Bé. Després el 3.2 és representants municipals als òrgans col·legiats, modificació, designació de titular. Senyora secretària, per favor. Es un cambio en el vocal designado por el Grupo Municipal Socialista, que antes era Trinidad Martínez y ahora pasa a ser Josefina Zaragoza. Bueno, ¿alguna coseta? ¿Alguna pregunta? ¿Estoy de acuerdo? ¿Sí, señor Ventura? Sí, pues la pregunta es muy sencilla. ¿A qué se debe el motivo de ese cambio? A una conveniència del grup municipal socialista, és a dir, la persona que estava escrita li ha demanat a l'altre si podia estar en el seu nom i ja està, simplement és una qüestió operativa interna del grup municipal. O sigui, no crec que tinguin que donar explicacions de per què canviem la nostra gent del grup en qualsevol òrgan de representació, igual que vostè nomena la gent que vostè vol del seu grup, nosaltres tenim aquesta condició també. Per tant, no hi ha cap cosa que no sigui l'operativa interna del propi grup i les necessitats que tinguin les persones que estan afectades, ni més ni menys. Moltes gràcies. Alguna cosa més? No? Sí? Digue. Si se pot fer intervenció.
Sí, efectivamente, evidentemente no es una cosa en la que nosotros salem a posar desde el punto de vista de que es el representante de un grupo municipal y entenem que vostès, evidentemente, son totalmente libres de integrar en el Consell Local de la Dona, nomenar al representante del seu partit o del seu grup municipal a qui consideren més convenient. Això, per supost, és una qüestió de vostès i no n'hi ha cap problema. Però sí que ens agradaria comentar alguna qüestió i és que, efectivament, ens ha estranyat simple i merament perquè estem parlant del Consell de la Dona. Entenem que un dels eixos fonamentals de les polítiques d'aquest Ajuntament és les polítiques de lluita contra la violència de gènere i entenem que la regidora que du aquesta matèria, pues, que era com estava hasta ara, estiguera dins del Consell de la Dona. Clar, és de veres que el Consell de la Dona, en el que duguem de legislatura, no s'ha reunit cap vegada. I no sé si el problema està ahí. Nosaltres el que aprofitem que estem tractant aquest punt, sí que ens agradaria que sol·licitar, senyor alcalde, que finalment este Consell de la Dona se convoque ja quan tantes, perquè en un any i quasi mig que duguem ja de legislatura, pues este Consell de la Dona encara no s'ha convocat. Per tant, sí que ens ha estranyat aquesta situació i, per tant, en aquest cas esperem alguna explicació més. Gràcies. Home, explicació no tinc per què donar-li per començar. Per començar, explicacions a vostè no tinc que donar-li ninguna el que jo faig en el meu grup polític i qui va defensar cada departament del meu grup polític. Explicacions ninguna. Però tinc l'educació com per contestar-li. La senyora regidora Josefina o la senyora regidora Trinidad estan les dues igual de qualificades, preparades per a poder defensar eixe departament o eixa presidència o eixe comitè. No obstant això, ara la senyora regidora li contestarà, però jo crec que ja està tot dit, tampoc. Senyora regidora, el que vostè diu no s'escolta en ningú lloc. Per tant, o ve així o no digues res. Ahí hi ha un micròfon, se senta ahí i parla vostè ahí. En el Consell de la Dona sempre ha estat jo, des del primer moment que he sigut regidora. Entonces, vull estar jo, perquè és l'òrgan que conec, que he treballat i que vull estar. Independentment que la meva companya, així som companyes, som un grup polític i tot se parla. Vull dir, som PSOE. Vull dir que vostè no té el per què de dir si en el meu partit va una o l'altra, independentment de lo que són regidores. Estem parlant de qui va d'un partit polític. Moltes gràcies. Bueno, ja replega la proposta de que tenim que ficar en marxa ja el... Tenim que ficar en marxa ja i és el que realment ens interessa. ¿Vale? Passem a l'altre punt? O això s'ha d'aprovar? ¿Vale? Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Bueno, una abstenció. Vale, el 3.3, aprovació inicial de l'ordenança general de subvencions de l'Ajuntament de Silla. Senyora secretària, vol que li passi a la senyora interventora? Pues nada, el contenido de la ordenanza general de subvenciones pues ya hemos tenido conocimiento y debatido en la Comisión de Hacienda y, por tanto, se propone aprobar inicialmente la Ordenanza General de Subvenciones del Ayuntamiento de Silla y que permitirá también en lo sucesivo aprobar bases reguladoras específicas en atención a esta Ordenanza General. No sé si queréis...
esta no hace falta. Señor regidor, por favor. Sí, bueno, para darle un contenido más político a la propuesta, ¿no? El objeto de este trámite es dotar a l'Ajuntament de Silla d'una ordenança que regule de una forma clara els principis de concessió de subvencions d'aquest Ajuntament, que és una part molt important del pressupost. La Llei General de Subvencions, que és de l'any 2003, té una regulació específica que permet als ajuntaments tindre un instrument de regulació i ordenació per a la gestió de les subvencions, que és el que estem aprovant ara, i què ajudarà aquesta ordenança? Pues a clarificar, a ordenar, a gestionar un apartat important del pressupost anual, que són les subvencions, i aportant seguretat jurídica tant a l'Ajuntament com a atorgador, com als subvencionats, com a rebedors d'aquestes subvencions. Se regula també, perquè això abarca diverses lleis, una és la de la Llei General de Subvencions, altra és la llei que publica les subvencions a la Base Nacional de Dades, i altra és la Llei de Transparència, la llei del 2013, que permetrà volcar totes les subvencions que s'otorguen en el portal de transparència, que per cert estem ja a punt de ficar-lo en marxa, el nou portal, el definitiu, per a que la gent pugui ser coneixedora de quines són les subvencions que s'otorguen, com se justifiquen i demés. Aquesta ordenança és la que regula tots aquests aspectes. Feia falta perquè la que hi havia era de l'any 2000, estava totalment obsoleta, no, estava sobrepassada per legislacions posteriors i, per tant, pues, bueno, és un instrument que servirà per a dotar-nos d'aquesta seguretat jurídica per a tots, per a l'Ajuntament i per a les entitats que reben aquestes subvencions. Moltes gràcies. Senyor Mateos. Sí, señor alcalde, nosotros nos felicitamos de que llegue esta ordenanza de General de Subvenciones porque creo que es necesaria, porque creo que es importante que cada euro que salga de este ayuntamiento se justifique y porque en este camino de la transparencia que iniciamos hace 4 años en el anterior equipo de gobierno, este era uno de los hitos que nos planteábamos. Es decir, necesitamos saber qué recibe cada asociación. Y, evidentemente, cada asociación debe de justificar hasta el último euro que reciba de este ayuntamiento. El problema es que nosotros no damos ejemplo, señor alcalde. El problema es que hoy aprobamos aquí una ordenanza general de subvenciones que este grupo político ya le dice que va a votar que sí, que va a votar a favor, pero el problema está en que los grupos políticos de este consistorio, que también reciben dinero de este ayuntamiento, desde que ustedes han obtenido la mayoría absoluta, dejan de justificar todo el dinero que reciben. Porque además de incrementarse las aportaciones de los grupos, como ustedes se les han incrementado, lo más vergonzoso es que dejamos de tener que justificar el dinero que estamos aportando. El dinero que justificamos y tenemos que justificar frente a nuestros vecinos y nuestras vecinas. Ustedes me dirán que la Sindicatura de Cuentas podrá de alguna manera hace las auditorías correspondientes, pero nosotros seremos algo diferente al resto de las asociaciones de este municipio. Y creemos sinceramente, señor alcalde, que eso no es justo, porque nosotros estaríamos dando ejemplo si cada vez que alguien nos viniese a preguntar por ese papel que tiene que traer para justificar esos 20, 50 o 100 euros que el ayuntamiento le reclama que no tiene bien justificado, nosotros les podíamos mirar tranquilamente y decirles que los grupos políticos ya llevaban tiempo justificando. El problema de todo esto es que ahora eso ya no podrá ser. Ahora, cuando las asociaciones tengan un problema en cuanto a la justificación y vengan a este ayuntamiento a justificar los importes que hayan recibido por parte de la corporación, se verán con una doble vara de medir. Y eso es lo peor de todo. Acabat. Señora Sánchez. Sí, era una matèria pendent, l'actualització de les bases per a les subvencions de l'Ajuntament de Silla. És cert que nosaltres votarem a favor d'esta proposta, evidentment, perquè sí que ve a regular com s'adjudiquen les subvencions i a través de quins instruments han de fer les justificacions amb una temporalització. Considerem essencial que tots els diners públics se justifiquen fins al darrer cèntim, inclosos també les aportacions dels col·lectius polítics,
com a entitats també municipals. Des de Compromís és una reivindicació que hem llançat des del primer plenari d'esta legislatura, quan se deixaren fora la justificació de les aportacions als grups polítics municipals. Nosaltres sí que hem fet aquesta justificació al nostre partit polític, que ja ha enviat a la Sindicatura de Comptes tots els comptes de tots els col·lectius locals. Nosaltres el que esperem és que també hi hagi aquesta fiscalització per banda del nostre Ajuntament, per a donar compte a la ciutadania d'en què se gastem els diners els grups polítics municipals d'esta corporació. En el nostre cas són 250 euros, fàcilment poden accedir via el portal de transparència per a conèixer les despeses que realitzem des del grup municipal. La veritat és que una norma com aquesta no es pot votar en contra, perquè ve a regular com s'han de justificar les subvencions i en base a les normes, evidentment, d'un marc jurídic, i que era una tasca que estava pendent de regular. Sí que n'hi ha un criteri, el de la justificació al 50%, una volta concedit l'ajuda se dona el 50% i després a termini de la justificació s'abona l'altre 50%. Jo sí que li pregaria al regidor d'Hisenda i a la intervenció econòmica que per aquesta fórmula funcione els convenis s'han de signar a principis d'any per a poder anar tinguent liquidesa en molts casos les associacions per a poder a final del termini poder justificar íntegrament tota la subvenció. Això en el cas dels col·lectius sense ànim de lucre, sobretot els que reben menys imports de la subvenció. Jo no tinc res més que dir que si ens poden esclarir si esta nova reglamentació incorpora els grups polítics municipals o si continuem tinguent que anar a la Sindicatura de Comptes i als nostres partits a presentar les nostres factures o si ja se canalitzarà a través de l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyora regidora. Sí. Sí, gràcies. Gràcies. La veritat és que volia fer primer un torn de preguntes, però vist que s'ha... Utilitzi el test que sigui necessari, no n'hi ha ningú problema. Vale, vist que ja hem passat el torn d'intervencions, faré les preguntes i també la meva primera intervenció. En primer lloc, simplement comentar que si tenen a bé, després d'haver fet una lectura exhaustiva de tot l'articulat de la llei de subvencions, hem detectat el que ens pareix a nosaltres una errata i que si volen considerar-ho per a modificar-ho. En l'article 10.1, quan se parla dels requisits per a l'atorgament de les subvencions, diu: amb caràcter previ a l'atorgament de les subvencions hauran d'aprovar-se les bases reguladores de concessió en els termes establerts en aquesta llei. Entenc que això és d'haver-ho passat de la llei a l'ordenança, però entenc que hauria de ser en aquesta ordenança. ¿Vale? I entenc que és una xicoteta errada, però bueno, en qualsevol cas, sí que ens agradaria que en la següent intervenció ho vàrem preguntar en la comissió, perquè efectivament crec que l'ordenança és una ordenança molt completa, que tècnicament és molt correcta, ¿vale? En més de 45 articles, 4 disposicions addicionals i les seues transitòries i finals, però sí que crec que al final el que li importa a la gent és saber si amb aquesta ordenança general va a suposar un canvi substancial o important per a les persones que reben subvencions, per a les persones, tant per a les persones físiques com per a les associacions i entitats. Quina conseqüència va tindre per a les entitats que habitualment reben subvencions i va tindre alguna conseqüència fonamental. I des d'aquest punt de vista, aquestes serien les preguntes i en quant a intervenció, encara que part de la intervenció se l'anem a reservar a lo que se mos conteste a les preguntes, sí que dir que, bueno, amb caràcter general, estem d'acord amb aquesta ordenança, perquè efectivament és una ordenança marc d'adaptació a la Llei General de Subvencions i al seu reglament que el desenvolupa, i que considerem que, bueno, que és una ordenança que és correcta, que a més ha sigut efectivament elaborada per l'equip
del Departament d'Intervenció de l'Ajuntament i, per tant, ens mereix tota la nostra confiança. Per tant, ja adelantem que, salvo que la contestació que se'ns diga, pues considerem que no sigui oportú, en principi el grup municipal popular, en principi estaríem d'acord en aquesta proposta. No obstant això, sí que ens agradaria també comentar que no volguérem que aquesta situació anara en contra, precisament per el que estàvem comentant, de les entitats i de les associacions, i que no se vegin ara en una problemàtica a l'hora de tramitar o de cobrar les subvencions. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, començant pel principi de les intervencions, la del senyor Valentí Mateos, el tema dels grups municipals. Mire, li he de dir que té raó el que està dient i que és de veres que rectificar és de savis. I, per tant, anem a canviar aquesta forma de justificar. Anem a incloure les bases d'execució del pressupost. Anem a redactar una xicoteta base reguladora per a com hem de fer els grups polítics i, per supost, que anirà a la pàgina web de transparència de l'Ajuntament. Pensa que hem estat equivocats en aquest aspecte, assumim l'error, canviem les normes, redactarem entre tots els grups polítics unes normes que les passarem per la Junta, per la Comissió Informativa Corresponent, per a tots tindrem una forma homogènea de poder justificar i ho penjarem perquè el poble ho veig, és a dir, serem els primers que donem exemple i no passa absolutament res. Per tant, això ho donem per fet i per superat. Al respecte de les conseqüències que pugui tenir aquesta ordenança, senyor Ventura, mire, les conseqüències són protecció jurídica per a tots, per als que les otorguen, que és l'Ajuntament, i també, si en el seu cas l'organisme autònom del Conservatori poguera fer-ho, també entraria dins d'aquesta cobertura, i perquè les reben. Per què? Pues molt senzill. Aquesta ordenança el que està fent és ficar en ordre a la molta legislació que n'hi ha en aquest assumpte. Però no està canviant res del que diuen les lleis i no va modificar en absolut la condició o el tracte que tenim en les entitats que estan subvencionades per nosaltres. Per què? No, molt senzill. Totes les associacions reben subvencions a principi d'any per a poder funcionar. El que passa que això no estava regulat. Inclús sense firmar el conveni, moltes vegades us firma el conveni molt de pressa a principi per a poder començar a subvencionar-les. I això era una cosa que era irregular. Per tant, com podem acatar això? Pues normalitzant-ho i fent-ho públic, és a dir, que tots tinguin el mateix procés i el mateix tal. No pot ser que un club esportiu tingui una forma, o els clubs esportius tinguin una forma de funcionar, que les falles tinguin una altra, perquè tenen períodes que no són coincidents, perquè tenen activitats que no són coincidents, per tant, tots hem d'anar per la mateixa forma. Per què? Perquè en intervenció se veig que a final d'any, potser, estem signant convenis, pagant subvencions, i això desplanifica la nostra cobertura pressupostària per a poder fer-ho. Enguany ha sigut un any estrany, però normalment les subvencions no se poden pagar d'una forma paulatina, d'una forma constant, no, sinó que ve un club, justifica pressa perquè li fa falta diners, o ve una entitat, justifica tal, o venen tots a final d'any, que és quan més o menys arreplen les factures. Què se pretén en això? Se pretén dotar d'una espècie de continuïtat, de que el tràmit sigui sempre el mateix, que els convenis estiguin a principi d'any, que se puguin signar, que se pugui adelantar una quantitat, que les bases reguladores que eixen dels convenis puguin ja establir com va ser el resto de l'any i la relació, que puguin justificar com elles vulguin, perquè el conveni serà obert, cada entitat firmarà el seu, qui vulgui justificar a meitat d'any podrà fer-ho, si li podrà pagar, qui necessita tot l'exercici podrà fer-ho també, és a dir, això és el que ens dona seguretat a tots, al que rep la subvenció i al que l'otorga. Per tant, com a instrument considera que és molt positiu i molt potent. De fet, hem estat de 7 anys sense fer-lo, sense fer ús d'ell, i ara el portem endavant. Espero que no ens canviï la llei de subvencions ni en previsió, però bueno, seria readaptar-ho i ja està. No? Per tant, no va canviar la forma de subvencionar, no va canviar la forma de tal, el que sí que va donar és una consistència i un procediment pautat, perquè tots sapiguem en cada moment les entitats quan van a rebre les subvencions, com tenen que justificar-les, per què tenen que justificar-les, què tenen que aportar i nosaltres per a poder fer el nostre treball d'una forma més coherent. No? I això és un poc el sentit de l'ordenança i el sentit d'impulsar aquesta proposta. Seguretat jurídica per a tots i procediments estables per a tots. No va canviar en res ni les subvencions, ni el que s'otorga, ni res en absolut. Sempre això va quedar igual, simplement que ara pues, tenim un procediment, un manual i una referència per a poder basar-se jurídicament. Moltes gràcies, senyor regidor.
Señor Mateos. Sí, señor alcalde. Tengo que reconocer que me alegro de que realmente este gobierno rectifique, pero esperemos que esa rectificación no se alargue en el tiempo, porque si no, al final, la realidad es que habrán pasado 2 años donde los ingresos de los grupos municipales se estarán produciendo sin que nadie tenga la obligación, en este caso, de justificar nada. Lo peor de todo es que a veces es la imagen y el espectáculo que se da, ¿no?, en algo completamente innecesario. Es decir, ¿es preferible rectificar? Claro que sí, pero la pregunta que uno se hace, ¿pero es necesario dar el espectáculo que se ha dado? Es decir, estuvimos 4 años donde abogamos realmente por una transparencia en cuanto a los ingresos de grupo que cada uno de los partidos políticos recibía. Es cierto que al final hubo un problema donde determinados grupos políticos no pudieron justificar y se tuvieron los reparos correspondientes, pero además el argumento era con que a partir de ahora pues íbamos a tener que dejar de hacer la justificación. Y el problema que viene, evidentemente, es que cuando traemos aquí una ordenanza de subvenciones que todos vamos a votar a favor y se les dice a todas las asociaciones que tienen que justificar hasta el último euro, pues evidentemente uno queda en evidencia cuando se mira para atrás y ve qué es lo que él está haciendo durante todo este tiempo. Nosotros felicitamos al Gobierno porque rectifique la decisión que tomó en su momento y le instamos a que esa rectificación sea lo más pronto posible. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, sumar-me a l'agraïment en nom del col·lectiu Compromís per Silla. Sí que és cert que nosaltres vam fer una enquesta en xarxes socials. Abrumadorament, la gent que va contestar, van ser moltes persones, va dir que evidentment els grups polítics municipals sí que teníem que justificar els comptes, igual que ho fan totes les associacions. I nosaltres hem de felicitar no sols perquè vostès ho incorporen ara, també després en el pressupost municipal. Si poguera ser en efecte retroactiu seria meravellós per eixir dels dubtes que plantejava el senyor Valentín Mateos. I per altra banda, des de Compromís, també pensem que és just i sobretot ens dona seguretat jurídica a tots, perquè la mateixa norma també insta les administracions a fer aquest acte de transparència i de justificar fins a l'últim cèntim, sigués un col·lectiu polític, cívic, esportiu, cultural, falla, Casa de la Dona, siga quina siga l'entitat, amb el perfil que tinga, també els grups polítics, a partir d'ara hem de justificar. I això el grup Compromís per Silla es sent, en certa manera, com una punta de llança per a que avui també està aquesta iniciativa pues, passa per el plenari i esperem veure-ho reflectit en el pressupost municipal. Poc més que dir-los que fer aquesta felicitació i agrair-los la rectificació a temps. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, gràcies. Bé, pues, vist que efectivament s'ha confirmat que l'aprovació de l'ordenança en principi no va tindre conseqüències importants per a les entitats i en quant a la manera de tramitar les subvencions i de rebre les subvencions per a les entitats i per a les persones físiques que reben subvencions, el Partit Popular, com avançava abans, votarem a favor d'aquesta ordenança. En qualsevol cas, respecte a el que s'ha plantejat també per part del portaveu d'Esquerra Unida, el Partit Popular des d'un principi vàrem estar en contra de la decisió del govern de que les aportacions als grups municipals no es tenen que justificar. Així ho vàrem demostrar inclús presentant esmenes als pressupostos de l'any 2020 en este sentit, esmenes que se varen rebutjar per part del govern, i ens alegrem també de que hagin canviat de posició, que hagin canviat de criteri, que vagin a rectificar. Esperem que, com d'ací poc tindrem el debat de pressupostos per a l'any 2021, incluïsquen en les bases d'execució del pressupost aquesta modificació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Cuenca.
Sí, bé, molt breument, agrair el vot favorable de tots els grups municipals, demostra que això és una eina positiva i probable. Només reclamar una cosa al senyor Mateus. Jo, això de que l'any passat o la legislatura passada ho feren perfecte, ens queda publicar-ho en la portal de transparència que no ho ferem. No ho ferem, no ho publicarem. La gent no sap en què s'ha gastat més diners. Ho sap la interventora que fiscalitzar i poc més. I ho sap la comissió. Jo penso que n'hi ha que anar un pas més lluny, n'hi ha que, i això estem treballant en això, en una portal de transparència complet. Si hi ha transparència en els rànquings està molt baixa i la intenció és que deixi el roig i apujar el verd. O sigui, que les portes estiguin obertes, que s'automatitzi la forma de que tota la informació se vulgui ràpidament perquè la gent pugui comprovar-ho i els grups polítics no serem menys. Serem els primers que estarem fiscalitzats perquè toca ser així i no n'hi ha que assumir-ho i n'hi ha que portar-ho endavant. Per tant, agrair el vot i la confiança, donar tranquil·litat a les entitats perquè això va millorar les relacions, no va canviar res, simplement és una refundició de procediments i de normes, les relacions amb les entitats van ser les mateixes, ara ells tenen més seguretat jurídica perquè tenen un instrument per a poder recolzar-se davant dels sectors de l'administració d'este i de qualsevol. Per tant, en aquest aspecte guanyen també les entitats i per a ells és molt més millor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Vale. Passem a les votacions. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Següent punt de l'ordre del dia. Modificació de crèdits per suplement de crèdits i crèdits extraordinaris 7/2020. Senyora interventora. Se adopta la proposta de acuerdo de incoar expediente de modificación de créditos por suplemento de créditos y créditos extraordinarios con el objetivo de cumplir dos objetivos. Por una parte, suplementar la partida destinada a dar a conceder una subvención nominativa a la Asociación Bousana para poder complementar a los 1.500 euros que ya están previstos en el anexo de las bases de ejecución de subvenciones nominativas para poder finalizar el proyecto denominado Mejora de las instalaciones de un colegio en la región de Casamance, en el Senegal, y continuar con una labor que se emprendió en el 2018. Y, por otra parte, a la vista de que también en este anexo de las bases de ejecución de subvenciones nominativas está previsto la concesión de una subvención nominativa a la Asociación de Jubilados de Silla y a la vista de que no ha tenido actividad o por lo menos insuficiente para poder justificar la subvención de 10.000 euros que tienen prevista, se ha propuesto reconducir esa cantidad para poder financiar diversas inversiones en el edificio del Jardí dels Jubilats para dotarlo dotarlo, entre otras cosas, pues de un aparato de aire acondicionado, un equipo de música, etcétera. Entonces, nada, se ha hecho la modificación de créditos y se financia por la propia partida de la subvención y también por una baja en una partida que también se estima reducible sin repercusión. Sí, señor regidor, vol vostè explicar la moció. Sí, però per matisar la qüestió política, hem portat moltes modificacions de crèdit este any, malauradament pel tema del Covid, i esta és una modificació de crèdit que jo considero que és bonica políticament, no? Una, perquè dotem en 1.500 euros més a un projecte en una regió del món molt castigada per el tema de Bousana, que és millorar i suplementar el que ja teníem previst en el pressupost a través d'una modificació de crèdit de transparència, sí, de màrqueting i publicitat, que passa a estar per dir, i a través reconvertir els diners que els jubilats per culpa de la pandèmia no han pogut gastar-se a la seva associació a petició d'ells en l'edifici de llar dels jubilats per a que tinguin més millores quan això passi i puguin estar més a gust. Aquesta modificació és possible perquè l'edifici és de propietat pública, és nostre, per tant podem invertir en ells i per tant ha sigut una modificació, un canvi de la substància de la subvenció pues molt bonic, no? El que no vam poder disfrutar per culpa d'això, quan puguin tornar tindran un edifici més adaptat, en millors condicions i per a poder gaudir
l'entitat més a gust, no? Per tant, jo crec que és una de les modificacions que en guany valen la pena són més lluïdores, perquè el que han portat a estar malauradament ha sigut tot prou dramàtic, per dir-ho d'alguna forma. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Alguna pregunta? Senyor Ventura. Sí, gràcies. Sí, la pregunta la fem perquè hem passat tant per secretaria com per l'àrea d'intervenció per a poder veure l'expedient i s'han trobat la sorpresa de que determinats informes no estan en l'expedient. Informes que inclús es fan referència en l'expedient de modificació, que es fan referència en l'expedient de modificació pressupostària. Ens agradaria saber, en el cas de la subvenció per al Col·legi del Senegal, exactament quina és la inversió que s'està fent en aquest col·legi, si la subvenció que estem donant l'estem donant exclusivament a l'Ajuntament de Silla per a aquest projecte en concret, o si és una subvenció en la que participen altres ajuntaments o altres administracions. I també si ens pot aclarir, bueno, se diu que va ser un projecte iniciat en l'any 2018 i efectivament en l'any 2018 es va firmar un conveni per part de l'Ajuntament, però, i se diu en la proposta, que en l'any 2019 no se va arribar a firmar el conveni. I per tant, pareix ser que això és el motiu per el qual s'amplia el crèdit pressupostari de 1.500 euros a 3.000 euros. Entonces, si ens poden aclarir aquesta informació, gràcies. Com que l'any passat no podem justificar, però sí que fent la inversió, el que s'ha fet ha sigut dotar-lo un guany de l'inversió doble, és a dir, duplicar el que aquesta gent no va poder fer. Respecte a les preguntes que pregunta el conveni, jo no tinc el conveni davant ni sé exactament, jo no sé el que negociat en ells. No sé si això estaria en el conveni o si li podrà contestar la regidora que porta el tema, tal, però si no, li contestarem en un futur. Però no, com que no és part de l'expedient de modificació, jo no puc contestar això ara. Podem mirar-li i contestar-li en un futur, però bueno, no tinc la referència així. Si aquest tipus de preguntes les fa abans, doncs nosaltres podem preparar-se-ho i contestar-li abans, però clar, evidentment, així no tenim l'expedient i no correspon a l'àrea econòmica el conèixer aquesta profunditat del conveni. Vale. Alguna intervenció? Senyor Ventura. Sí, a veure, en primer lloc, sí que ens estranya l'assumpte des del punt de vista que en el propi expedient de la modificació pressupostària es fa referència a que n'hi ha un informe del CAP de Benestar Social emès al respecte. Clar, entenem que el normal seria que aquest informe estiguera, se decant un punt que ve al ple, que aquest punt hauria estat en el expedient. No hem pogut consultar aquest informe. No hem vist, efectivament, la informació que hem tingut és a base d'anar preguntant a diferents persones que ens han pogut explicar alguna cosa, però, efectivament, no n'hi ha un borrador del conveni que acompanya aquesta modificació pressupostària i que ens diguera. No se mos explica, ni siquiera ara en el ple, efectivament, la inversió està de 3.000 euros en un col·legi del Senegal, exactament què tipus d'inversió és la que se va fer, i tampoc se coneix si participen altres administracions. Passant a l'altra part de la modificació pressupostària, que és la de l'Associació dels Jubilats, on efectivament se considera que, donat a la problemàtica del Covid, és una associació que no va poder fer moltes de les activitats que fa habitualment i, per tant, no va poder justificar aquesta subvenció. I pareix ser, com vostès diuen, que s'ha demanat que, bueno, que en vez de rebre la subvenció com a tal, que se millore l'edifici de la llar dels jubilats. I
ja de primeres no ens sembla mal la situació, però entenem que seguint una subvenció que era una subvenció destinada per a l'associació de jubilats, pues lo normal és que en l'expedient constara la renúncia, seguint una subvenció nominativa, que constara la renúncia per part de l'associació de jubilats a aquesta subvenció. Ens haurà agradat també que entenem que si se va fer unes inversions en el centre dels jubilats, bueno, pues que n'hi haguera, a part de lo que fica el propi expedient de modificació pressupostària i que afecta en referència a la senyora interventora de, bueno, d'algunes possibles inversions que se van a fer allí, de l'aparato de l'aire condicionat, de l'equip de música, de les cortines, bueno, pues que n'hi haguera algun tipus de memòria sobre les inversions que se tenen pensat fer en el centre, que tampoc consta en l'expedient. Per tant, entenem que efectivament pues, és un expedient que, estiguent clara la idea, està a falta de molta documentació. I des d'aquest punt de vista, pues, estiguent a favor de la idea, no ens agrada que els expedients o els punts que venen al pleno vinguin en aquesta carència de documentació. I m'espera el segon torn per a dir definitivament el nostre vot. Gràcies. Sí, bé, com estava comentant vostè, i ja comenta molt bé el portaveu del PSOE, Cuenca, al respecte, doncs, molt senzill, nosaltres tenim unes reunions periòdiques en el que és la directiva dels majors, dels jubilats, i ells tots els anys reben una subvenció, com ve el punt anterior, no? Estem parlant de subvencions i com justificar aquestes subvencions. Pues, efectivament, aquest any, si li haurien donat aquests diners, no poden justificar-les, per tant, no els haurien pogut cobrar. Entonces, pues, en aquesta reunió el que varen dir és, che, pues, tenim unes mancances així que realment ens agradarien, perquè així fem ball, estem parlant a lo millor d'aquest equip de música, ens agradaria tindre unes cortines noves, ens agradaria tindre els aires acondicionats en dos despatxers que nosaltres utilitzem i una impressora que sempre hem demanat. I com sempre fa el duro per la peseta i mai se pot comprar, doncs vam dir com es pot fer. La senyora interventora, amb el bon criteri, va dir bueno, pues reconvertim el que és la subvenció, la reconvertim en un altre punt, que és el que estem duent avui així, i se fa ixa compra, ni més ni menys. Ni més ni menys. Ara que vol un macroinforme, vol... vale. Però que és això, no n'hi ha res més. Simple i llanament això. Respecte a lo que és l'altre tema que estàvem parlant, l'altre tema de Botswana, l'any passat, que és que no el vam poder justificar, l'any anterior sí que recorde que les factures estan totes les factures, que la senyora regidora està pegant cabotades perquè estava nosaltres en el govern en el 2018, per tant, sí que és de veres que el que vostè diu és, i jo l'entenc també, no? Però anem a veure, senyor alcalde, realment allí què es va fer? Una escola i la paguen vostès? O vostès van a pagar els llibres i l'escola la van a fer entre 78 poblacions més o 78 subvencions més? Jo particularment no ho sé, que és el que li diria el regidor. Si vostè ho havia preguntat abans, segurament doncs, ens haurem documentat i ho haurem explicat. El que sí que sabem és que es donem una subvenció de 1.500 euros, que ja em dirà vostè que poden fer en 1.500 euros i que la justifiquen del primer a l'últim cèntim. No són aquest tipus de subvencions com han passat en molts puestos que després ha passat el que ha passat, no? I aquestes subvencions es justifiquen del primer a l'últim cèntim. I ara, després, senyora regidora, en tur de paraula, això no són precs i preguntes, després vostè en l'últim torn de paraula, si vol, li contesta si no li ha quedat clar al senyor Ventura. No, que estava, diguem-ne, la regidora de serveis socials que volia intervindre, però així, això és un tur de paraula que l'acabem d'utilitzar ara i ja després el següent, si vol, si li ha quedat algun dubte, vostè li contesta. Bé, i és això, no n'hi ha més història. Alguna altra intervenció? Sí, senyor Sánchez. Sí, era un poquet esclarir la informació fins on jo la sé. No? En el primer conveni que es va signar amb Bousana era la reparació d'un aulari de l'aldea de Casamans, que és un poble molt menú del Senegal, on els xiquets i les xiquetes tenien que desplaçar-se durant més de 2 hores per arribar a escola. Quan tenien un aulari menut, no massa gran, per això no és un gran import, ni no és un gran projecte de cooperació internacional, simplement que la coberta i les parets estaven segur que d'algun temporal s'havien degradat i comptaven amb aquesta possibilitat si algun municipi com és el nostre
col·laborava, se podia reparar la coberta i millorar les instal·lacions. És un projecte de caràcter local, no és un projecte de cooperació internacional on participen diferents administracions. També sé que n'hi va contemplat dins d'aquest conveni de col·laboració unes activitats de sensibilització en les escoles per introduir també la interculturalitat a través de les danses africanes. Sí que van iniciar el projecte a l'escola d'adults i va ser una activitat molt enriquidora per a totes les persones, per a conèixer la cultura africana, concretament la del Senegal, els cants i les danses, i havien de continuar, sols que enguany suposo que per el Covid serà complicat o és impossible que persones col·laboren d'associacions amb els centres educatius. Jo suposo que dins d'aquesta subvenció, i això la regidora ho sabrà ara mateix més actualitzat, seria continuar amb aquesta aportació dels pupitres o dels llibres o de les pissarres o dels materials que puguen restar, que suposa que serà aquesta la raó dels 1.500 euros. També és cert que si ja no és la primera volta que col·labora en Casamans, fa possiblement ja més de 15 anys, els vàrem reparar també el xicotet ambulatori per a que el metge itinerant poguera també consultar allí en aquest poble a les persones que se posaren malaltes o seguiment d'embarassos o també criatures o persones grans. És a dir, que n'hi ha una relació entre el poble de Silla i Casamans que possiblement estaria molt bé a germanar-se en un futur. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Bé, en qualsevol cas, ja dic, ens haver agradat que aquesta documentació, que aquesta informació més completa, haver constat en l'expedient i ho haurem pogut veure directament abans del ple. I possiblement en aquest cas, si haver estat la informació i la documentació on correspon, segurament no haurà fet falta que haguem fet aquestes preguntes. En qualsevol cas, ja diguem alguna cosa en la comissió informativa. Tenint en compte que aquest punt vingui a la comissió informativa sense estar en l'ordre del dia. I efectivament, jo me poso en aquest punt, des del punt de vista formal, estrictes, perquè vostès, precisament, avui, en aquest ple, no anem a poder tractar una moció que duiem el Partit Popular sobre el corrot d'honor a la ciutat de Silla en benefici de tota la ciutadania de Silla, precisament perquè vostès van considerar que no era un punt que devien de tractar, ¿vale? Perquè no s'havia sol·licitat abans de la convocatòria de les comissions informatives quan l'acord que n'hi havia entre tots els grups polítics és que quan algun partit presentara una proposta sí que es poguera presentar. Però no seguint ara l'assumpte, i ho deixo per a un altre moment, sí que, efectivament, jo crec que els expedients que venen al ple deuen de vindre amb tota la informació i deuen de vindre complets. I així podríem evitar algunes de les preguntes que se plantegen en el plenari. No obstant això, a pesar de que des del punt de vista formal considerem que aquest expedient venia amb falta d'informació i de documentació, la idea no ens sembla mal. I, de fet, el que els volem proposar, per a que ho tinguin en consideració, és que aquesta possibilitat que s'ha donat a l'associació de jubilats es doni també la possibilitat a altres associacions. És una cosa que sí que van comentar també, es va comentar en la comissió informativa, i que ens agradaria que, d'alguna manera, es fera públic a altres associacions i entitats, perquè efectivament algunes associacions o entitats enguany, per tota la situació del Covid, no van a poder fer algunes de les seues activitats i per tant probablement es puguen trobar amb la dificultat de justificar subvencions i que tinguin la possibilitat, al igual que se va fer a l'associació de jubilats, que aquestes subvencions per a activitats puguen al millor també destinar-les per a fer inversions en aquells espais que ocupen, evidentment, sempre i quan s'acorde per part de l'Ajuntament, però que també se li doni la possibilitat a altres entitats i associacions en fer aquesta mateixa solució. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Sí, molt breument.
Esta possibilitat seria oberta i seria molt més viable si les inversions que feren, bueno, esta proposta la comentà la comissió informativa, la senyora Raquel Sánchez de Compromís, i li comentaven que, bueno, que estava oberta la proposta, però, claro, en el tema de jubilats és que l'edifici és públic i, per tant, és molt fàcil canviar del capítol 4 d'inversions de subvencions al capítol 6 de les nostres inversions. Canviar del capítol 4 al capítol 7 de subvencions per a inversions en d'això seria molt més complicat, segurament per temps no plegaríem. De tota manera, ningú no ho ha manifestat fins ara, és a dir, de subvencions que puguin otorgar-se, la majoria de gent està tenint possibilitat de justificar-les. Era esta en qüestió una molt d'això, perquè clar, els jubilats com a grup de risc no han pogut pràcticament fer res. Si algú ho demanara, pues, valoraríem, claro que sí, perquè no. És a dir, estem per donar facilitats, però també és de veure que ningú no ho ha fet fins ara. Les entitats esportives totes han pogut justificar, perquè totes tenen activitats. Altres entitats culturals i demés segueixen fent coses, i la veritat, bueno, que són quantitats que han pogut justificar i per tant no hi ha cap problema. I respecte a lo que vostè ha comentat dels expedients, mira, estava comentant la interventora, és a dir, realment un expedient de modificació de crèdit no té que veure tota la informació que vostè està demanant. No té que estar, és a dir, vostè està canviant el crèdit per a fer alguna cosa, i quan faci aquest algo és quan estarà el conveni, l'informe, el tal, el que vostè està demanant. Però estàvem comentant-ho i sí que és de veres que això va canviar en un futur i no molt junt. Per què? Pel gestor d'expedients. En el moment que el gestor estigui totalment activat, que estem parlant dels cursets per a poder tal, tot l'expedient estarà interrelacionat i la modificació de crèdit, l'informe del tècnic de tal, la proposta de desborrar del conveni, tot estarà al mateix expedient i, per tant, se podrà consultar. I no és preceptiu, però serà millor per a poder accedir a tota la informació que vostè està demanant. Però, claro, és que una espècie de modificació de crèdit no té que estar quantes cortines anem a comprar els jubilats o com anem... Evidentment. Per tant, se demanen moltes vegades coses que no són possibles o no són pragmàtiques. Que en un futur puguen estar, millor, però serà perquè la tecnologia ho permet, no perquè la legislació ho obliga, que és el que estem comentant. I si vostè ha fet les preguntes pertinents per ahir i no l'han contestat, doncs no ho sé, és a dir, no sé qui no l'ha contestat i qui no ha dit el que no havia. Però a mi no m'ha preguntat, per exemple. Per tant, si algú dia té algun dubte, jo estic a la seva disposició. Fins ara no m'ha preguntat mai, per tant, entenc que vostè, pues, no sé, podrà preguntar a qui siga, però de vegades políticament vostè no s'ha dirigit mai a mi. Si se dirigís, no es preocupa que jo li busqui la informació que siga i proporcionar el que sigui menester. I quan estigui el gestor d'expedients, no farà falta que li pregunti a un polític, que tindrà l'abast en seguida en un clic. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Vale, pues bé, sense més preàmbuls, s'acaba de votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale. Últim punt de l'ordre del dia, 3.5, contracte servei de neteja en edificis públics, centres docents i instal·lacions esportives de l'Ajuntament de Silla. Qui fa la introducció? La fa vostè? Senyora Montero? Fa vostè la introducció de la moció? Del contracte de neteja, serveis de neteja d'edificis públics. Vale, la fa la senyora secretària. Se adoptaron unos acuerdos en el pleno de la legislatura pasada y la propuesta que se trae es por unas razones en la providencia de alcaldía que son razones en un proceso de racionalización del capítulo del personal de este ayuntamiento en aras a una mayor eficacia y sostenibilidad de los servicios municipales y, por lo tanto, del funcionamiento de la organización municipal. Se considera conveniente la prestación del mismo por medio de un contrato de servicios. Por lo tanto, lo que se hace es iniciar el procedimiento para todo el procedimiento, para ya para iniciar el procedimiento, nunca mejor dicho, de contratación del contrato de limpieza de los edificios municipales. Muchas gracias, señora secretaria. ¿Alguna pregunta? ¿Intervenciones? Señor Mateos. Señora Sánchez. Señor Ventura? ¿No hay ninguna intervención? Vale, señor Ventura. Señor Ventura. Eso, ¿no? Que me extrañaba que no preguntara ningún y fuera ninguna intervención, pero bueno. Vale, que tengan de acabar pronto. Bueno, muy bien.
sí, molt bé. Bé, doncs, pues, a veure, simplement, així també ens ha estranyat, també hem passat per secretaria i també ens ha estranyat que no n'hi haguera més documentació que el que és la pròpia proposta que se du al ple. I, bueno, i efectivament, tenint en compte que això deriva d'un ple en desembre de l'any 2018, on se va quedar el punt quan s'anava a traure a licitació, es va quedar damunt de la taula, i quan posteriorment, en gener de l'any 2019, es va acordar que no es traguera a licitació el contracte de neteja i, per una altra part, pues, bueno, que s'estudiara la possibilitat de que l'Ajuntament poguera gestionar directament el servici de neteja dels edificis municipals. I ara, un any i mig després, o algo més, ¿vale? Un any i nou mesos després, pues se du esta proposta. És estranya que, sense ningú tipus d'explicació, duguen a vostès esta proposta. Entonces, ens agradaria que explicaren i que motivaren el perquè d'esta decisió. Ens anem a reservar per al segon torn d'intervenció per a dir el nostre vot en funció de les explicacions que vostès donen. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bueno, jo no sé si que vostè no va a la legislatura passada a seguir com anaven els temes, però vostè ja vota això. Vostè no, el seu grup polític. Vota en el seu moment una determinació que era remunicipalitzar el servei de neteja. Per tant, el ple no està col·locat a la web, les actes estan col·locades a la web i vostè pot veure ahí què se va discutir i què va passar. No fa falta anar als informes, és a dir, vostès ja s'han decidit en aquest tema. Què passa? Molt senzill, en el octubre del 2018 se portava perfil contracte de neteja d'edificis públics perquè estaven precaris des de l'any 2011, una cosa així. Portem ja pues, pràcticament una dècada en aquesta situació. S'havia augmentat la partida econòmica, s'havia dotat i el senyor Valentín Mateos, que era el ponent d'aquesta especialitat, portava a plenari l'inici de l'expedient. Considerem que és l'expedient més gran per si soles de contratació que té aquest ajuntament, perquè neteja viària i recollida de residus són dos contractes separats. Aquest és el més gran. I constantment venien reparos a aquest ajuntament, com continuem venint, perquè no hi ha un contacte que estigui suportant-lo. Des de l'any 2011 aquests reparos venien produint-se. Llavors, en l'any 2018, el que el govern digui, bueno, pues, ja està bé, anem a treure el contacte i de més. Però què passava? Passava que el senyor representant Verge, el senyor Navarro, en l'últim moment proposava, pues, anem a parar-ho perquè no intentar municipalitzar-ho. Llavors, hi hagués una votació, en el grup se posicionaren. I la proposta va ser aprovada perquè més grups votaran a favor i el grup municipal socialista vota en contra. Per què? Votar en contra per una senzilla raó. Primera, perquè consideren que no és un servici essencial bàsic per a poder ser municipalitzat. Segon, perquè la situació econòmica de l'Ajuntament en aquell moment ara és millor, però no deixa de ser també com està. Consideren que el que tenen que reduir el capítol 1 i no augmentar-lo i ingressar 46.000 euros del capítol 2 al capítol 1 per a municipal el servei, considerem que no era l'adequat. I en aquest sentit, acabava la legislatura i no se va prendre ninguna decisió en cap sentit. Què passa ara? Bueno, pues que pensem que ja és moment de tirar endavant aquesta contractació, pensem que ja és hora d'ordenar aquest contracte, damunt el tema de la pandèmia ha accentuat més el tema de neteja i per tant necessitarem més recursos i més capacitat per a poder operar en aquest sentit, i per tant iniciem en aquest tràmit l'expedient de contractació més important que té aquest ajuntament en un futur. I això és el motiu pel qual portem a aquest plenari aquesta proposta. Quins informes falten? No falta ningú informe. No fa falta ningú informe. S'aprova això i a partir d'ahir se fa el ple de licitació, s'aprova el pressupost per a veure quina és la quantitat que se consigna inicialment i se treu a licitació pública perquè la gent, les empreses que vulguin, puguen apostar
per vint de fer l'empresa de la neteja de l'edifici de Silla. I si és clar, com està el tema? Ni més ni menys. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Mateos. Sí, señor alcalde, yo añadiría unas matizaciones a lo que el portavoz del Partido Socialista ha dicho. Nosotros hemos esperado a saber cuál es el planteamiento, porque la propuesta que tenemos aquí creemos que es mucho más importante de lo que parece y hay que entender que la defensa se tiene que hacer políticamente y no con una lectura de la propuesta sin más. En 2018, en diciembre, se traía la propuesta de un contrato puente que se reducía al mínimo tiempo previsto. Incluso hay que recordarles que la propuesta que quería traer este concejal, el concejal competente, era sacar un pliego con una duración no máxima de un año para que en ese año, con una posibilidad de prórroga de otro año, permitiese hacer todos los trabajos necesarios para proceder a la recuperación del servicio. El problema es que cuando el Botanic, del que todos sacamos pecho, se dedica a recuperar servicios básicos, como son hospitales que han sido privatizados y mercantilizados, aquí el Partido Socialista de Silla, su modelo de gestión, como lo ha hecho ya en otros servicios, es continuar por la privatización de los mismos. Esta crisis del COVID ha demostrado que los servicios públicos son la principal herramienta para hacer frente a la situación de pandemia en la cual nos encontramos. Y como usted bien ha dicho, señor Iván, es un servicio importantísimo en este ayuntamiento. Es tan importantísimo que depende la limpieza de las dependencias municipales, la de limpieza de los colegios públicos de nuestro ayuntamiento, de una empresa. Y ojo, es la empresa que ustedes antes, al principio de este pleno, decían que no eran capaces ni de facilitarle la información que ustedes le estaban pidiendo, TC1, TC2. Pero, sin embargo, somos capaces de justificar que tenemos que aminorar el peso de las administraciones, que tenemos que adelgazar y reducir el número de personas que forman parte de este ayuntamiento y que tenemos que reducir el capítulo 1 de este ayuntamiento. Hay muchas maneras de contabilizar. El problema está que cuando privatizamos ya no es capítulo 1, pero eso no quiere decir que no se contabilice económicamente en el presupuesto municipal. Y eso usted, Iván, lo sabe. Hay una diferencia de modelo de gestión, claro. Aquellos que seguimos defendiendo que desde la gestión pública es la mejor manera de enfrentarnos a situaciones como la que tenemos con el COVID-19, y otros que siguen planteando la mercantilización y el negocio de las empresas a costa del erario público. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, faré un posicionamiento del nuestro voto. Compromís el 29 de gener de 2019 va a votar a favor de un servei públic de neteja, un servei públic municipal, y así es como volem. Volem que serveis se vagin revertint progressivament. Este no era difícil, este era possible i és una llàstima que el govern desaprofiti aquesta oportunitat per a remunicipalitzar un servei que sí que és viable econòmica i jurídicament. Per això, senyor alcalde, no compartim des de Compromís aquestes raons que vostès posen en aquesta providència d'alcaldia per el que parla, on parla d'eficàcia, de sostenibilitat i de racionalització de la despesa. No compartim el terme d'eficàcia i eficiència perquè un servei públic de neteja és més eficient que privatitzar un servei de neteja que li dona beneficis d'explotació a una empresa privada. Per tant, l'Ajuntament s'estalviaria i se benefici per explotació o bé i se benefici que s'emportarà a l'empresa revertiria en les pròpies treballadores. Sí, i dic treballadores, perquè com vostès saben, senyores regidores i senyors regidors de la Corporació Municipal, en una plantilla de neteja saben que és un cos laboral especialment feminitzat, que treballa en unes condicions precàries i que treballa moltíssimes hores en uns convenis pràcticament que
no superen els 800 euros, poden anar a qualsevol pàgina de sindicats del País Valencià per a poder comprovar aquests convenis irrisoris que cobren les dones de la neteja. Des d'ací faig també una crida a aplicar el pla d'igualtat en aquest futur contracte privat. Esperem que no falten les clàusules socials perquè rebran doncs, una forta reivindicació per banda del col·lectiu de Compromís. Des de Compromís tampoc compartim el terme de racionalització i sostenibilitat econòmica que vostè diu en el pressupost municipal, perquè igualment aquest contracte li va costar al poble de Silla 810.000 euros, amb la qual cosa d'aixòs 810.000 euros una part s'anen a dos anys. Aquesta part de benefici industrial que s'emportarà a l'empresa és més car i, per tant, no és tan racional ni és tan sostenible per al nostre pressupost municipal mirat com un document global, no mirat per capítols de personal. Per tant, jo el que espero és que, com han fet abans, en el tema de la fiscalització dels grups polítics municipals, vostès recapaciten i puguem transformar a més les ajudes de la Diputació que permeten fer inversió en maquinària, en carros, en graneres, en fregones i en tota una sèrie de materials que se podria dotar aquesta empresa municipal. Està funcionant en altres pobles, com l'Ajuntament de Paiporta, on governa Compromís, funciona una empresa municipal on s'incorporen els treballadors i treballadores de les brigades. Jo li animaria a que feren un replantejament. Si ara per una qüestió d'urgència han de traure aquest contracte privat, doncs ho lamentem. Nosaltres no tenen en aquest cas el nostre vot a favor i esperem que quan finalitzi no continuïn 10 anys en precari i puguem municipalitzar amb el suport de Compromís aquest servei de neteja que, per descomptat, i com ha dit el regidor Valentín Mateos, és un servei per a Compromís essencial i que s'ha demostrat que durant la pandèmia Covid les treballadores i els treballadors de la neteja són molt necessaris per a tots. Moltes gràcies, senyor Sánchez. I totes. Moltes gràcies, senyor Sánchez. S'ha entès perfectament. Senyor Ventura. Vale, moltes gràcies. Sí, realment és verdaderament sorprenent. És sorprenent perquè, efectivament, estem parlant d'un acord de ple que va ser entre en desembre del 2018 i gener del 2019. I, bueno, és de veres que en aquest pas n'hi ha hagut un canvi de legislatura i hi ha hagut un canvi de govern, on vostès, efectivament, pues ara en aquests moments tenen majoria i vostès anaven en una idea de que, efectivament, era de continuar que el servici, seguint un servei públic, continuarà gestionant-se a través d'una empresa privada. Però miren, jo crec que n'hi ha que ser respectuosos. Jo crec que n'hi ha que ser respectuosos. I en aquell acord plenari se demanava que se tenien que fer una sèrie d'informes, que se tenia que fer un informe econòmic de costos, que se tenia que fer un informe econòmic comparatiu i que se tenia que emetre un informe jurídic. I on estan aquests informes? Perquè és de veres que ha canviat la legislatura, és de veres que ha canviat l'equip de govern, però el normal és que tingueren damunt de la taula, quan vostès trauen aquest punt així, en aquests informes. I aquests informes s'han realitzat o ni tan siquiera s'han realitzat. Perquè en l'expedient no estan. En l'expedient no estan. Entonces, clar, si ja passem a que, havent-se demanat uns informes, havent acordat el ple de l'Ajuntament, encara que era de la legislatura anterior, havent acordat el ple de l'Ajuntament que se prepararen uns informes per a que posteriorment el ple, en base a aquests informes, poguera prendre una decisió definitiva, lo normal és que aquests informes s'haveren sol·licitat i s'haveren fet. Perquè en aquesta informació probablement este ple ara tindria informació suficient per a prendre una decisió com correspon en base a lo que diuen els informes dels tècnics. Per tant, desgraciadament, jo crec que així se marca pues una manera de gestionar que és que quan a mi no me convé una determinada cosa, a pesar de que hagi sigut un acord plenari,
pues entonces ese acord no es cumplís. Y simplemente yo no fas cas. Dice pasar el temps y al cap del temps pues ya planteche lo que considere que tenga que plantechar. Pero efectivamente, eso yo creo que es un tic que mostra ser manera de gestionar autoritaria. Si no es lo que yo voy, pues entonces no se fa. Y per tant, ya después se fará cuando corresponga. Encara no ha passat del temps, señor alcalde. Pero acabe enseguida. En qualsevol cas, simplement per a manifestar que así un any i nou mesos després, ni siquiera tenim encara lo que és l'expedient per a poder licitar el servici. Moltes gràcies, senyor Ventura. Simplement tenim la proposta d'iniciar l'expedient. Moltes gràcies, senyor Ventura. Jo crec que podem treballar algo més i que això isca endavant. El Partit Popular, en este cas, per la, tota aquesta qüestió que m'està plantejant, s'abstindrem. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Allà, pues, ha millorat, perquè votaré a favor d'això fa 4 anys, o fa 2 anys. La cosa canvia. I critica vostè que 2 anys després encara no tenim l'expedient. I quan el seu partit governava en el 2011-2015 i no va licitar això, on estava vostè demanant l'expedient? Per què no el demanava? Perquè era que tindre molta barra per vindre a dir que no han fet les coses quan portàvem a plenari una proposta, cosa que vostès no han fet, i ara vostè reclama que la sigui important. Mire, li vaig explicar molt fàcilment la qüestió com va ser. ¿Vale? Quan se porta aquesta proposta, el portaveu de Verge adelanta a tot l'equip de govern per l'esquerra i es fica en un brete. Per cert, Compromís s'estengué en aquella votació. Revisa l'acta. I intentar clavar, municipalitzar este servei, igual que volia municipalitzar no sé quina història, que portava la seva política, perfecte, molt bé. Clar, el senyor Mateus, que havia portat l'expedient perquè s'iniciara, el que va fer és dir, bueno, pues tirem endavant. Però els informes no se feren perquè passava la legislatura i l'equip de govern que va eixir tenia clar que no anava a gastar el temps dels tècnics en algo que els propis tècnics ja havien manifestat que no era viable. Igual que manifestaren que no era viable municipalitzar el servici de l'aigua, igual que no era viable municipalitzar este servici. Mira, se mos ompli molt la boca dient que quan són d'esquerres i progressistes anem a fer que això sigui així. Vostè sap qui neteja la vicepresidència d'Igualtat en València? L'empresa que ho fa? Si diu Recolim. Vostè sap qui neteja la Conselleria de Cultura i d'Educació? És una altra empresa de serveis. És a dir, això no és un servei bàsic, com ho entenguem. Que se pugui mirar en un futur i que aquestes persones tinguin millor persona, doncs pues podem intentar-ho, claro que sí, això és bonico. Però mira, jo li dic una cosa, el contracte ja no va ser de 4 o 6.000 euros, va ser molt més. I si això se fera en recursos públics ara, necessitaríem 8 o 6.000 euros. D'on traguem 3 o 6.000 euros o 4 o 6.000 euros per a fer-ho municipal? De les ajudes d'inclusió? De serveis socials? O eliminem les propostes de subvencions als clubs esportius? Perquè els diners tenen que ser d'algun lloc. Els diners tenen que ser d'un lloc. Nosaltres podem regular perquè un salari mínim sigui digne per a aquestes persones, perquè els contactes que executem en una societat com aquesta, que és una societat, això no és comunisme pur i dur, això és lliure mercat, competència, on el proveïdor de recursos que som nosaltres, tenim mil fronts que afrontar. Ficar-se en este lío ara, bueno, pues vostès consideren que sí, nosaltres considerem que no era el moment en aquell entonces, no és el moment ara, i veurem en quin moment podem fer això. Capítol 1 suposava el 60% del pressupost quan entrarem a governar fa 5 anys. Ara està per baix del 50%. Si tornem a assumir això, suposarà el 65 o el 70%. Això vol dir que són recursos que no traguem al poble per admirar-lo. I això no és cert d'esquerres. Cert d'esquerres és optimitzar els recursos. Per tant, no diguem el discurs tan fàcil, perquè quan governem, alguns pobles sí que ho fem, però les conselleries que governem nosaltres no estem fent. Senyor Cuenca, vaig acabant, per favor. Sí, vaig a fer com el portaveu de... No, 10 segons. 10 segons. 10 segons. 10 segons, vale, bé. Bé, la proposta està ahí i el contracte vindrà en un futur perquè està preparat. La dotació pressupostària augmentarà en aquest pressupost que s'aportarà i intentarem licitar-ho perquè s'acabi d'una vegada el tema de les factures fora d'ordre que tant refreguen
però que tants anys porten. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Vale, pues anem a passar a la votació d'aquest punt d'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Has tomat nota, senyora secretària? Bé, doncs ja hem acabat en els punts ordinaris de l'ordre del dia. Fora de l'ordre del dia no tenim ningú punt. I ara passem a precs i preguntes dels regidors i regidores de grups polítics. Senyor Mateos. Sí, preguntamos, después de la privatización del servicio de abastecimiento y saneamiento, parece ser que la empresa no ha subrogado a todo el personal y tenemos, se nos traslada el que hay una persona que tiene denunciado porque la subrogación, o sea, no se encuentra entre los subrogados al 100% de la jornada. Entonces, la pregunta era saber en qué estado se encontraba, si el ayuntamiento tenía constancia. Vale, ya sería una. Dos, no me consta que no se haya producido la limpieza de invernales, la campaña preventiva que se hacía como todos los años previo a los episodios de lluvias de septiembre y octubre. Y era saber si tampoco la empresa lo tenía valorado, nos iba a cobrar por ello o cómo estaba la cosa. Tercero era saber en qué estado se encontraba el recurso de reposición con la demarcación de carreteras por el tema de las obras. Es que seguimos preguntando todos los meses y creo que esta administración o este ayuntamiento tendrá que hacer algo alguna vez. Y luego sería saber cuál es la previsión de la ejecución de las obras del colector de la avenida Espioca. El colector de la avenida Espioca, la previsión que se tiene del inicio de las obras. Y por último estaríamos hablando, bueno, preguntar por qué nos consta, bueno, no vemos que se estén grabando los plenos, saber qué es lo que ha pasado. Bien, respecto al último no tengo ni idea. Me he quedado sorprendido igual que usted cuando he venido, no los he visto y tampoco he tenido la ocasión o la oportunidad de poder preguntar. No lo sé. Si alguien lo sabe, que lo diga ahora. ¿Nadie lo sabe de aquí? Pues nadie lo sabe, Valentín. Lo preguntaremos mañana a ver si al igual es que le ha surgido algo o están enfermos, no lo sé. Bien, respecto al colector, bueno, pues esto del COVID lo ha paralizado absolutamente todo. El otro día estuve hablando con el director general y tengo una reunión con él también. Y porque quiero ir a su despacho, y nos comentó que la previsión era empezar seguramente para noviembre. Noviembre está ahí. Si empezamos el año que viene, yo ya me daría con un canto los dientes, porque sabemos que el tema de la administración es bastante complejo y cuando estamos de obras, más. Está presupuestado, está en el presupuesto del presupuesto general de la Generalitat Valenciana por 1.400.000 euros, por lo tanto, está ahí. ¿De acuerdo? En un principio sin COVID, ¿se acuerda usted que creo que empezaba en junio o julio? Y yo creo que, sinceramente, sin trampa ni cartón, yo creo que el año que viene empezará. Ojalá hubiera empezado en junio, pero bueno. Respecto a la limpieza de invernales, lo preguntaré. No me consta que no se haya hecho ninguna limpieza de invernales, lo preguntaré mañana a la técnica, a ver lo que ha pasado. No sé si el cambio de empresa no tiene el porqué paralizar absolutamente nada. Porque la limpieza de invernales es, dentro del contrato, es una de las tareas que tiene que realizar la empresa. Lo preguntaré. Colector, sobre el tema de la demarcación de carreteras, me comenta la secretaria que no hemos tenido ninguna información al respecto, pero ya como usted bien dice, la tercera vez que pregunta, no hemos tenido ninguna información, pues entonces nos toca a nosotros atacar de nuevo. Entonces, señora secretaria, por favor, pues vamos a enviarles un recordatorio. Y hable usted con la técnica, y vamos a preguntarles y a exigirles a ver qué es lo que pasa con eso, ¿de acuerdo? Bien, después tenemos la subrogación del agua, ¿no? ¿Qué era esto, señor Mateos? La subrogación del... no, perdón, esto se lo tenía que responder la señora secretaria, el tema del personal. Sí, ¿has visto el expediente de liquidación? Pues ahí tienes la respuesta. Nada, es una de las alegaciones que hace Hidracua en el tema de la liquidación, ¿vale? Del personal este, que parece ser que hay una persona que no ha subrogado, se lo trasladamos a Aguas de Valencia, Aguas de Valencia da su respuesta y yo luego he informado jurídicamente. Es un tema entre ellos. Es un tema que tiene que resolver la jurisdicción social y a nosotros no nos afecta la cara de la liquidación
Ni nada de nada. ¿Vale? Vale. Señora Sánchez. Sí, abans en Junta de Portaveus li he fet un comentari a veure si ara pues, el pot anotar, a veure si hi ha alguna solució tècnica. És en el tema de la pulverització massiva aèria que està fent els tractors per el municipi. Sí que hi ha pues, algunes queixes de les persones més grans que han de cobrir les portes, destapar-les i tenen certes dificultats. Si seria possible reinstal·lar la fumigació esta per a que no es guite tant a les portes de Morila, perquè les deteriora prou. Val? Després sí que li faré una consulta. Quan vàrem aprovar l'actual pressupost, Compromís va presentar una sèrie d'aportacions, esmenes que van ser votades a favor. Entre una d'elles era actuar o restaurar la dona jacent que està en el parc de l'estació. Recorde que es van comprometre que en paral·lel al monument del Llaurador es restauraria la dona jacent i li pregunten quin estat està aquesta restauració d'aquest monument. I crec que ja li ho he preguntat tot. Pues mire, teníem previst, a més, se deixa coses perquè vostè recorde que per aprovar els pressupostos ens demana una sèrie de coses en temes de mig ambient. Este era un tema d'estos i el que passa és que en el tema de Covid quan se va fer una modificació de crèdit se va fer a lo bèstia i se va llevar quasi tot. No obstant, jo li garantixo que l'any que ve estarà modificada i estarà posada en el mateix lloc sense ningun problema. Per tant, torna a dir, pareix que siga recurrent no, això del Covid, però és que és de veres, ens ho ha paralitzat absolutament tot. Li agraré la paraula, en lo dels tractors, li agraré la paraula en el tema de la fumigació, perquè sí que és de veres que els tractors tenen una turbina i aquesta turbina a lo millor sí que està preparada per a poder tirar més cap avall i no tirar cap a dalt. No ho sé si la que tenim ara està preparada. Si està preparada, ho farem, i si no, li buscarem la solució, perquè sí que és de veres que estan a bon queixes, però bueno, és que això és com tot, susto o muerte, no? Si no pulvoricem, què és el que passa? I si pulvoricem, pues, també està mal. Al final n'hi ha que buscar una cosa intermitja i ho comentaré, d'acord? Vale? Senyor Ventura. Sí, gràcies. Bé, en un punt del ple ja li he comentat alguna cosa i jo volia començar aquest punt de plecs i preguntes fent-li un prec. I jo crec que és molt raonable. I el prec és simplement... bueno, ha sigut sempre costum entre els grups municipals que quan algun grup municipal ha dut una proposta bé a comissió informativa o bé inclús al plenari sol·licitant posterior de la convocatòria que es tractara un punt, en general sempre s'ha estimat a favor perquè el punt es pogués tractar. En aquest cas, el grup popular duiem un punt en l'última comissió informativa que d'haver-se aprovat la possibilitat de que s'haver debatut en aquesta comissió informativa haver vingut al plenari. ¿Vale? Era simplement el punt d'otorgar el porró d'honor ciutat de Silla al poble de Silla. I en aquest cas no se volgué aprovar el fet de que se poguera vindre a comissió argumentant que ja era una qüestió que s'havia tractat, quan no era així, s'havien tractat els altres porrots, i argumentant també que, bueno, que s'havia presentat després de la convocatòria de la comissió, quan té l'acord que sempre n'hi havia hagut entre els grups municipals, és que sí que se podria tractar independentment de que després estiguem d'acord o no d'acord en el fons de la qüestió. Per tant, jo la proposta que li faig és que tornem al que sempre ha sigut costum en aquest ajuntament i que els punts que duguem els diferents grups municipals, incluït el govern, que també ho fa, se puguen dur punts posterior a la convocatòria i que sí que es puguen tractar. Per una altra part, i vaig a altres sol·licituds, estem veient en la informació que s'està publicant per part de Conselleria que en el cas de Silla, com en altres municipis també, evidentment, està havent en aquest cas un increment important de persones que estan donant positiu en el tema del Covid. M'agradaria, l'altre dia ens digué en la Junta de Portaveus alguna cosa, però ens agradaria, i en qualsevol cas, si no ho puc fer ara en el detall suficient, que ho fas arribar,
quines són les mesures que se van a prendre per part de s'estan prenent i se van a prendre per part de l'Ajuntament per a intentar evitar la propagació del Covid. I en concret ens han preguntat si en aquests moments n'hi ha algun tipus de control per part de l'Ajuntament quan hi ha algun positiu en quant a les persones, si realment està col·laborant la policia local amb les autoritats sanitàries, si hi ha algun tipus de control per part de la policia local en quant als convivents d'aquestes persones que han donat positiu, si realment s'està complint en els confinats, en el confinament. En qualsevol cas, per part del Partit Popular, com ja hem fet en altres ocasions, sí que evidentment recolzarem totes aquelles propostes i de fet hem fet durant tot aquest temps moltes propostes que vagin dirigides a la, evitar la propagació del Covid. Per una altra part, i canviant de tema, en els consells locals agraris que s'estan celebrant, m'imagino que li ho haurà transmet el regidor competent en la matèria, s'estan queixant cada vegada més dels problemes que estan tenint, bàsicament en dues qüestions. Són molts els problemes que n'hi ha, però vamos, bàsicament en dues qüestions concretes i que afecten a l'Ajuntament. Per una part, està el tema del personal de guarderia rural. Jo en la comissió informativa vaig demanar un informe que de moment encara no m'ha arribat, però que és una realitat en què el personal de guarderia rural pues, bueno, pues han tingut problemes de baixes, han tingut bueno, situacions que evidentment els guardes rurals tenen que agarrar vacances i quan agarren aquestes vacances a aquestes persones no els ha substituït cap persona i s'hem trobat en determinats moments de determinades campanyes agrícoles on els llauradors han necessitat recibir algun servei per part de la guarderia rural i els han tocat per telèfon i ni siquiera els han agarrat el telèfon. I segons han explicat els propis guardes rurals és perquè a lo millor pues és que entre unes coses i altres no hi havia un o dos i clar, i si no estaven dins del seu torn de treball pues no n'hi havia ningú guarda rural per el poble en el terme i per tant no podien ni agarrar el telèfon. La solució que se va donar de que aquest telèfon el pogués atendre una altra persona, en concret que s'estaguera la policia local, pareix ser que al final aquesta solució tampoc va ser vàlida perquè la pròpia policia local pareix ser que tampoc podia atendre el telèfon de la guarderia rural. Per tant, se trobem davant d'una situació on la gent del camp està necessitant fer determinats quidrats als guardes rurals i no n'hi ha guardes rurals que els puguen atendre. I per una altra part, una de les seues reclamacions més importants i que vostè segurament també coneix és la falta d'inversions en els camins rurals i que els camins rurals, tant en tema d'inversió, de fer millores les inversions, com del manteniment d'aixòs camins rurals. Per tant, jo la proposta en aquest cas que li faig és que tenint en compte que pròximament anem a debatre el pressupost de l'Ajuntament, se faça una dotació important per a inversions i millores dels camins rurals. Per una altra part, li volia preguntar si ha arribat ja la delegació de competència del pla edificant del Col·legi El Patí, que faltava per arribar. Se suposava que tenia que haver arribat ja fa uns mesos, però estem en octubre i no sabem si efectivament ha arribat. És que ens conteste si el pla i aquesta delegació de competències ha arribat ja. I finalment, també en l'últim ple li varen preguntar sobre això, sobre la problemàtica que pareix ser que està havent en l'autobús que du a les persones fins a la fe. I preguntarem el pròxim ple, ens digué que consultaria i que ens diria alguna cosa. Fins ara no ens han donat cap informació, per si ens pot dir alguna cosa. Gràcies. Respecte a l'últim punt, ho seguirem comentant des d'alcaldia i no n'hi ha ninguna queixa. Formal. No sé si a vostè tot el món va queixar-se a vostè. M'encantaria que vinguin allà a queixar-se perquè seria o bé per escrit, d'acord?
sí que és de veure que el mateix text que està gran parlant tenint li va dir que millorarà el servei i que està que era més net, però no tinc ninguna queixa formal que hagi arribat a alcaldia. De veres que a mi m'encantaria pues, que com els correus electrònics circula a l'alcalde que li ho donen a vostè, però és que a mi no m'arriba res i mira que m'agrada a mi solventar els problemes. Respecte a les delegacions del Col·legi El Patí, estem en contacte, si no és totes les setmanes, la senyora secretària i jo, en el subdirector general, per a veure si ens donen ja les competències, però veu que estan en el tema de pressupostos i encara no les deleguen. Hasta ahí li puc dir. Respecte al camí rural, efectivament, el senyor Felipe García, que és el regidor d'Agricultura i que estem en contacte tots els dies i me passa l'informe en detall de les reunions que tenen vostès en el Consell Local Agrari, sé que hi ha una mancança prou gran en el terme, ho sabem, per això este pròxim pressupost anem a fer una dotació pressupostària ad hoc per a poder millorar el que són els camins. No va ser ninguna barbaritat, per desgràcia no tenim tant nosaltres recursos, però algo anem a ficar per a millorar aquells camins que estan per a treballar. Otra más. Bé, bueno, la propagació del Covid, això és una foto fixa. Nosaltres no tenim ningú tipus de competència al respecte, vostè ho sap, però sí que és de veres que li fiquen totes les ganes del món per a poder evitar i que vagi més això. No? L'altre dia, per exemple, igual que li ho expliqui a vostès, l'altre dia vaig publicar de que estàvem exponencialment creixent, este cap de setmana han hagut més encara, avui s'han actualitzat les dades, no estem en 250, quasi estem ja 250 per 100.000, estem en 242, crec que estem, i quan arribem a 250, igual que es vaig dir, ui, els ha dit transportaveus, si li ho vaig dir a vostè, doncs prendrem mesures. Nosaltres tenim un marge molt xicotet d'actuació, com vostè sabrà. Nosaltres només que podem tancar parques o podem tancar xocs infantils, podem fer molt poquetes coses. Podem fer els deberes que podem fer en controls policials, que este cap de setmana ja n'han fet i han ficat 51 denúncies, d'acord? Però jo vull fer una reflexió al poble de Silla, ara que estic així, és el millor escaparat és este. Això no va parar ni la policia, ni els tractors pulveritzadors, ni tancar els parques, ni res de res. O nosaltres ens conscienciem, tot el poble, de que això, cada un de nosaltres, té que ser responsable de parar-ho o això no es va parar. Ja podem ficar tota la policia del món i podem ficar tots els mitjans del món. Per tant, el que jo vos dic és que un poc de serietat, un poc de consciència i que tot el món siga responsable. I sí, quan tinguem que fer alguna cosa, igual que han fet ara este cap de setmana, que han tancat els paelleros, una de les primeres mesures que han fet, i ho han publicat, pues anirem comentant-ho també a la gent del poble i a vostès com a portaveus, com vaig fer l'altre dia. Les propostes de comissió informativa. Vostè comentava abans de que no n'hi ha res per escrit, però home, sempre que s'ha dut una proposta o s'ha dut una moció, sempre, encara que sigui fora del dia o sigui en la comissió informativa o sigui en el mateix pleno moltes vegades, les mocions s'han aprovat, l'urgència, i s'han inclòs. Però jo mai ho he vist bé, i ho he dit sempre amb els companys i companyes, i ho vaig dir a la secretària l'altre dia, i estàvem d'acord, la secretària i jo, que a partir d'ara cada vegada hem d'anar a menys. Hem d'anar 10 dies abans del pleno, que és el que diu la normativa, si no estic d'acord, si no estic equivocat i sigui així, tot el que no ha entrat no entrarà. Sols allò que realment siga urgent. Per a mi és urgent que vostè ho diga demanar el... com era? El porrot de... porrot ciutat de Silla per al poble de Silla, quan ja l'havia demanat així anteriorment, el pleno anterior, li vàrem explicar el motiu per el qual no ho anàvem a fer. No sé quants partits populars n'hi haurà en Silla, n'hi ha un o dos? Un, no? Pues aquest Partit Popular l'endemà va publicar en les seues xarxes el govern de Silla, el Partit Socialista, l'alcalde Vicent Saragossa no vol donar el porrot d'honor a la població de Silla, que vol d'altra vegada tratar-ho? O és un altre Partit Popular? Això és algo important quan ja s'ha tractat i s'ha dit que no? Per a mi no. Per tant, el que sí que dic a vostès, a tots els així presents, inclús al portaveu del grup socialista, totes aquelles mocions que vinguin passats els 10 dies abans del ple, es miraran en lupa i tot el que no siga urgent o siga bo per al poble de Silla no entrarà. No entrarà. I així no ho ha parat en la secretària i així no ho farem. Això no, senyora secretària? Que ho farem? Entrarà en el pleno següent, com diu la norma i diu la llei. Més coses. El Consell Local Agrari.
¿El qué? Ya no portem ni a la comissió ni al plenari mocions, no? 10 dies abans de la comissió informativa, no, 10 dies abans del pleno. Crec que és un parell de dies abans de les comissions o 3 dies abans de la comissió. El divendres. Per exemple. Divendres anterior a les comissions. Per exemple. La norma diu 10 dies abans del pleno. Si tens la senyora secretària, si la senyora secretària vol ratificar-ho, 10 dies abans del pleno. Lo que no pot ser, que així s'han vist barbaritats. Així s'han vist barbaritats i vosaltres ho sabeu. Així hem estat en un pleno i per darrere ha anat uno repartint fulletes i estem parlant de canviar un pressupost sencer. Això és una barbaritat, això és una locura. La gent que tindrà temps per a poder estudiar-se i per a poder parlar amb els seus grups polítics i per a poder fer els seus anàlisis, els seus estudis i tindre un bon criteri per a dir si ho vas a votar a favor o en contra i no mirar per allà i dir, què fem? Votem a favor? Això no és aixina. Per tant, jo crec que les coses se tenen que fer bé i deixem-se estar de lo que parlàvem abans de les costums. Anem a treballar com es té que treballar. I per últim, el que estava comentant-me del Consell Local Agrari de la policia rural, correcte? La policia rural són 4 persones, i aquestes 4 persones, algunes estan de baixa, altres agarren vacances, i mentre estan de vacances o estan de baixa, el que vostè diu és el camp es queda sense atendre, n'hi hauria que substituir-les o n'hi hauria que contratar a més gent. Pues mira, li vaig avançar una cosa a vostè i a tot el poble de Silla i a tots els companys i companyes que estem així. Tenim que reinventar-nos. El poble de Silla té 25 quilòmetres quadrats. 25 quilòmetres quadrats. Perquè es facin una idea i tinguin un ordre de magnitud, Mislata en té 2. Vostè en té 25 quilòmetres quadrats. Vostè de població crec que en té 6 o 7, el més és terme. Ni 2, ni 4, ni 32, ni 52 guàrdies rurals poden fer que no lleven un camp d'envercocs. Això li ho dic jo i és com és. I més és que van a llevar que saben on estan i on no estan. Per tant, tot el que està fent tot el món que té molt de terme és anant-se'n als drons. Picassent ja té drons, Alcàsser té dron, el Xemessí té dron, el Xine té dron i hem d'anar reinventant-nos. Té capacitat per a denunciar un rural? No. Té potestat denunciadora? No. Pot dir-li alguna cosa a alguna persona? No. És més, li se diu que quan veig algú que no li digui res, que crida la policia perquè vaig a la policia. Per tant, aquesta figura de guàrdia rural n'hi ha que anar canviant-la i anar canviant els guàrdies rurals per policies municipals, que és el que estan picassent en tots els llocs. Guàrdia rural ja no n'hi ha quasi en ningú lloc. És més, la Guàrdia Rural, tal com és, no és correcta que estigui en una població. Així ens ho diuen des de subdelegació de govern. Se va fer un invent un dia, se va ficar a Cincilla i així està, però en els altres pobles ja no està. I a Cincilla té que anar poquet a poquet, tindrem que anar absorbint-los en la plantilla per a conserges o per a altre tipus de faenes i la Guàrdia Rural es té que reconvertir en policia municipal que té capacitat sancionadora i pot actuar en tot moment. I té un equip de 30 persones per quan quidre poden anar tots allí si fa falta. I a tot això, cuidar el terme en drons i no en comptes a la tercera fase. Això estan fent ja en quasi totes les poblacions. Perquè torna a repetir, en 25 quilòmetres quadrats, ni en 2 rurals ni en 3 rurals, per cert, 2 rurals, perquè 2 estan en casa i 2 estan treballant, i fins de setmana també. A vegades n'hi ha un rural, per la nit no ixen. Me va dir vostè a mi que en un rural es va a veure el terme de Silla? No, home, no. És més, estem ficant-lo en perill. Per tant, la idea d'este que li parla i del meu grup, del grup polític és anar canviant la Guàrdia Rural per policia i així no ho vaig a fer mentre puga i per això en este pressupost ja he ficat el dron i l'equipament. I jo crec que li he contestat a totes les preguntes que m'ha fet. M'ha deixat alguna? No? Vale. El públic, alguna pregunta? Pues molt bé. Pues ja m'ha acabat el pleno d'avui, molt bona nit a tots i a totes.